Estic estudiant un màster en Comunicació i Estudis Culturals a la Universitat de Girona. Vull especialitzar la meva carrera professional en la gestió de projectes culturals, enfocats sobretot en la investigació de gènere. Sempre he pensat que qualsevol universitat necessita un espai de reflexió per educar contra les accions discriminatòries per raó de gènere. Per aquest motiu, col·laboro amb la Unitat d'Igualtat de Gènere de la Unitat de Compromís Social, un espai que m'ofereix la possibilitat d'estudiar els diferents casos de desigualtat i traslladar la perspectiva de gènere de forma transversal en totes les àrees de treball, estudi, docència i recerca. Les campanyes de sensibilització i les diferents activitats que es porten a terme a la Unitat de Compromís Social em semblen un mètode eficaç per conscienciar a la comunitat universitària de quins són els comportaments tòxics i quins són els millors mecanismes de resistència. Em dic Meritxell, tinc 24 anys i sóc estudiant de màster de Comunicació i Estudis Culturals de la Universitat de Girona.